Eh, compromís, diputada autonòmica Teresa García, buenas noches. Bona nit, Silvia. Què tal, las cosas les coses per les Corts? Coincide amb Vicente Betorell, que està sent una legislatura... Sí, està sent una legislatura moguda perquè alguns la volen moure ah, d'alguna sí? manera. Nosaltres entenem que està sent una legislatura en la que està molt de debat, en la que està veient molta negociació i en la que s'estan arribant acords com mai s'havia vist abans. O sea, i com de moguda puc estar també depèn de com de moguda de com alguns vulguin sí? fer l'estar. Bueno, o sigui pues aquí. ahí está la reflexión sí, sí. ya a priori. Gracias. Uf. Desde Compromís, ¿cómo se ve todo esto complicado? Ese gran acuerdo, ese gran consenso parece que no llega. És es que tindríem que avançar eh, un pas més a l'hora de definir estos debats. Eh, no es tracta d'un enfrontament territorial de les comunitats de l'art mediterrani o de les comunitats despoblades. Es tracta d'un eh, Es tracta d'un debat de competències. Les competències de la proximitat estan en les regions i en els ajuntaments. I el, el que n'hi haurà que preguntar-li a l'Estat, i és a dir, al Partit Popular, és hasta quin punt està disposat a finançar el les, les, les competències eh? i els serveis de proximitat. Al final, eh, els serveis de proximitat estan en l'educació, en la sanitat, en els serveis socials, en el medi Ambient, en el reforç a l'economia productiva i en les competències de proximitat que exigeixen els ajuntaments. Al final és un debat de com es reparteixen els recursos. Nosaltres estarem, efectivament, a favor de que la major part de recursos públics arriben a la major part de persones. Per tant, estem a favor de que n'hi hagi una millora en el finançament local i que, efectivament, el finançament autonòmic no deixi fora, ni deixe tirat a ningú, com en este moment estan deixant tirat els valencians a l'hora de financiar les competències que, que són, que els corresponen. Sí, Estem, com equivoca, Estem equivocant en el plantejament. Si Porque se planteja com el model del Partit Popular no, no, o com el model del Partit, del partit Socialista, mal? Anem, anem mal. No, no mal. Perquè se té que plantejar un no model això. que resolga el desequilibri que existeix a nivell territorial en l'estat no, si espanyol. I aquest model, model, model té que contemplar el cas valencià. I el cas valencià és que tots els anys rebem 1.400 euros de menys, mm. tots els anys, i tenim un deute històric de quasi 700.000 milions d'euros. Si això no se corregís, si això no se corregís, nosaltres, els valencians, no podrem estar a gust no en, un a model, en un model de finançament que no contempla aquests sí, però... mm. dèficits que arrastrem però des de fa molts anys. Encara no. això és responsabilitat. De del partido popular no, no, pero, pero, y es responsabilidad del partido socialista pero, pero, pero no mauabere, Néstor, que en han estado pero, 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 en Madrid pero, pero, desde el inicio no, de la democracia desde y, y me el habrá que de saber democracia. quién es la situación escuchamos al diputado nacional de Compromís Joan Baldoví ha estado por Valencia hoy y ha dado un titular en torno a la financiación y el himno este tan famoso de Marta Sánchez que ha habido un poco de polémica nos dejaba estas declaraciones Joan menos himnos eh y más cumplir la Constitución. Y cumplir la Constitución es que todos los españoles tengan eh, los mismos derechos y las mismas posibilidades. Eso eh, hace mucho más que el himno de Marta Sánchez. Yo lo que sí que creo es que eh, el sentimiento general de, de los españoles es que, eh, que quieren vivir juntos y, por tanto, Entiendo que los políticos eh, tenemos que eh, pensar en lo que quiere realmente la gente. Pero insisto, eh, a mí no me, gustan, eh, no me gustan tanto los himnos, que también me pueden gustar los himnos, como que tengamos los mismos derechos. ¿Quién quiere comentar? Teresa. Es que, siguiendo un poco el fil que ha dicho eh, Joan. Eh, N Hi ha un article d'un article en la Constitució que des de l'any 78 s'està incomplint, que és l'article 156. L'article 156 diu que no pot haver discriminació per motius eh, territorials dintre de, de l'estat espanyol. I aquest article, que és el que recau en la financiació yeah. i és el que recau en totes les competències que es tenen que dur a terme a nivell autonòmic, està incomplint-se des de, de l'inici de la democràcia. Per tant, el, el, la discriminació dels valencians no ve de un model de zapatero o nove de ve ve des del minut 1 en el qual se fa un un repartiment territorial que se fa des de Madrid i que no atén a les necessitats de cada de cada, de cada comunitat autònoma. El... Això ho haureu d'explicar al petit comerciant que en aquest no, que en este acord ha vist eh de una de les reivindicacions històriques que tenia, les ha vist, diguem Eh, fet la realitat. Mm -hmm. Però si és que es, el, el petit comerç que dius tu, el comerç xicotet, el comerç xicotet té llibertat horària. Les sales de venda de menys de 150 metres poden obrir ¿Sí? quan vulguin no és un problema de llibertat, és un problema que s'està... De conciliació familiar, sobretot. Que se porta rosegant aquest problema des de l'any 93. En l'any 2013 se va greuixar aquest problema precisament amb aquesta llibertat horària. El 60% de les, de les treballadores del petit comerç en, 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 en el País Valencià és dona. Per tant, no, no, només des del punt de vista de la conciliació, és un avanç, ja, eh? aquest acord. Mm -hmm. I aquest acord s'ha tramitat per lectura única perquè és un acord del sector en què no s'està discutint... La majoria de les entitats de l'Observatori no, de, no de, no se... no de, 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 de Comerci Valencià no Les, les Corts, en aquest este cas, estem per a traduir allò que la societat ha decidit i aprovar-ho i legislar-ho bueno, no perquè quadra jurídicament. No hi haurà problema i segurament s'haurà millorat això en acabat amb el consens. Al final, nosaltres, en aquest cas... Jo no crec que ningú se vagi a moure ni un milímetre eh, de la, de la seva posició Respecto de lo que se ha está. ahora. No, bueno, tengo, no, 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 te te no es un debate sobre el modelo. No es un debate sobre el modelo. Es el traslad de un acuerdo que han tingutoches sí, eh? afectados sí a la leche. Intereses empresariales. Y en, en seguida pulsamos a la diputada de Ciudadanos. Porque, si a, porque centrar, centrar la problemática del comercio en el Solaris impedís superar el debate y comenzar a hablar de los problemas del comercio. Entonces, bueno. el modelo del Solaris bueno. model bueno. sí, sí. de sí, es un modelo que se ha acordado desde la sociedad civil. No se trasllada Y se això. Per això, per això mateix. Ara podem avançar. Ha costat pràcticament 20 anys, des del 93, arribar a un acord en els horaris. Pues, L'acord ja està transposat a la legislació, conforme la societat civil ha dit, ara toca... Eh, afrontar altres problemes de comerç. Què diu la diputada la, eh, Carios? L'accés a internet està directament relacionat amb... La, el, la compra per internet està directament relacionada amb l'accés a internet que tens. La realitat comercial dels pobles i de les ciutats no sí. és ixa. Hi ha molta gent que no té accés a internet i que acudix al petit comerç a, a, a dotar-se dels, dels productes que vol. Eh. I per tant, hi ha que treballar en, en els diferents... Eh, segments, sí. De, de segments o... o, o o tipus de model de comerç que existeixen. Però per poder treballar en aquests segments, n'hi ha que tindre regulat la relació entre el petit i el gran. I la relació entre el petit i el gran, un dels grans problemes que tenia era els solarisme. I en això, en, en l'acord que s'ha fet, aquest problema ja s'ha superat. Bueno, per tant, hem tema... de seguir nos... treballant final... en el tema. Que en les trobades de les escoles en València, de les escoles en València, no hi ha banderes, ni, ni hi ha mapes... Ni... T'ensenyaré te fotografies. Eh, eh... Parades senceres en banderes estelades, per cert, Vull dir, tampoc estem parlant de quatre corrades normals. Es, estelades... Bueno, Mira, Vicent, eh, yo no, aquí sé es tracta, en aquí no según tra... que feren, As... en Vila Marchand ni a Benestrades. Así no es tracta de un debate de banderes ni es tracta de un debate de mapes. Es tracta de un debate en favor del valencià. ¿Vale? I es tracta, es tracta de un debate en, en favor de la libertad. No, del... que cada UTRI no, del... de... tracta... té l'obligació eh? de aprender el castellà i el valencià, per supuesto, però es que, pero un, cada UTRI que vol. Es valenciano parlants tenemos el dret de tindre l'accés al valencià Allí aún el busquemos y allá a día de hoy sí, me pide el paso a día sí, de Carmen no Martínez, no. convocada por los sindicatos para eh, Casa Explicamos, UGT y Comisiones Obreras, que se realizarían entre las once y media y la una y media o entre las cuatro y las seis con motivo del Día de la Mujer Trabajadora desde Compromís. Creen que se no que realment les Corts també pararan les dones. Efectivament, deben parar, les dones deben parar perquè deben visibilitzar que som la meitat de la població i que efectivament si desapareixem del nostre àmbit laboral o inclús familiar, eh sete que sete que fervore que no no podem estar invisibilitades en quant a les retribucions i en quant a tracte igualitari i això ocorre. Mm. Per tant, sí, és un moment, és un moment dones i els vamos con el mensaje de la diputada de Compromís, qual seria? Sí, que treballar en, en fomentar les coses que ens uneixen i en fomentar els consensos i el valencià eh, i eh, tot allò que ens puga fer, fer forts com a, com, a, com a territori, així com la financiació, etc. Ha de ser un, ha de ser algo del que se sintan tots orgullosos i que tots eh, promocionem i que efectivament ningú tinga ningú dubte a l'hora de eh, que treballar en favor del valencià és treballar a favor de valencians i també inclús del propi castellà que se parla en el territori valencià.